Segona Hora. Moltes gràcies. Gràcies de veritat. Bon dia, bon divendres. Benvinguts a l'última hora de la segona hora de RAC1, un equip d'investigació que fa riure. Brindeu, que és l'últim. Venga, m'alegro. Hijo de puta. Come, baby, come, we show you the world today. Come, baby, come, we go off your nightmares today. Come, baby, come, we love you forever today. Come, baby, come, we not let you go. Ha arribat l'última hora de la segona hora. El programa d'avui és una celebració d'11 temporades de ràdio a RAC1 i l'emissió de 2.441 programes. Concentreu-vos, deixeu de jugar a la segona hora Sancho Dávila Holidays i mireu atentament la ràdio que comença la segona hora. Kim Morales. ¿Lo quieren quitar o qué? Está siendo transferido. Xavier Pérez Esquerdo. Como un chuchu gordo, David. Ana Polo. Yo por lo menos estoy contenta. Se lo està inventant. Jordi Ramoneda. Es fa xulo amb la nena. Hola! Què tal? És que hi ha molt de senyor fort. Necessitaria que tots alhora crideu bien. 1, 2 i 3. Come, baby, come, we show you the world today. Come, baby, come, we go off your nightmares today. Come, baby, come, we love you forever today. Come, baby, come, we not let you go. My soul is in Africa with you, boy. Looking at the stars on this diamond sky. Giving you my smile so you can keep it on your mind. Floating on your blazing eyes. Come, baby, come, we show you the world today. Come, baby, come, we go off your nightmares today. Come, baby, come, we love you forever today. Come, baby, come, we not let you go. ¿De qué hablas, Teresa? Se morirá seguramente. Es el Kim Morales, espadalones y empleado del mes. Un nou joc que s'ha inventat l'Ana Polo. Quina feina creus que es tracta? És que ara, durant els últims 2 minuts, hem anat a un altre lloc i no us esteu escoltant. Acaba de guanyar el concurs de feines Antoni Soler. I ara ens toca acomiadar-nos definitivament. L'última hora de la segona hora arriba als seus últims segons i vull que serveixin per donar les gràcies a tots els que heu fet possible aquests 11 anys de ràdio meravellosos. In my darkness, you make me glow. L'equip de... In nomine Patris et Filii. ¿Y qué vol dir això? Tothom a tomar pel cul. It feels good, like I knew it would. It feels good, like I knew it would. Oh, you know it feels good, feels good, feels good. Oh, you know it feels good. Oh, you know it feels good, feels good, feels good. Oh, you know it feels good. Tu deus ser un imbècil. Sí, perquè escolto la segona hora cada dia. It feels good, like I knew it would. It feels good, like I knew it would. Every night and day, all the games we play, keep on doing it, doing it, doing it. It feels good, like I knew it would. Oh, you know it feels good, feels good, feels good. Oh, you know it feels good.
ara i per sempre, som i sou la segona hora, un programa